Fons negre, lletres blanques. Als contes d'en Richie ens agrada fer contingut més accessible. És per aquest motiu que aquesta versió del videorelat té audiodescripció AD i subtítols de colors CC. La pantalla s'omple de frases. Això és Els contes Al damunt apareix el títol. d'en Richie. Genial. Fos a negre. Fons blanc, lletres negres. La rosa era rosa. En Richie, a l'habitació. La rosa era rosa. Li agradava menjar arròs a la cubana amb salmó rosat. Un bon dia li van regalar una rosa de color rosa i va dir: normalment les roses són roges, però aquesta és rosa, em dic Rosa, tinc el cabell ros i m'agrada molt menjar arròs. Comencem una nova secció. En els contes d'en Richie ens agrada donar suport a la gent que fa contingut, així que aquesta setmana donem suport a en Magori Art. Ja ho sabeu, si no seguiu aquesta persona que us he mencionat, aneu-lo a seguir perquè val molt la pena. Moltes gràcies i fins al pròxim diumenge.